I aquest pla d'austeritat, senyor alcalde, senyores i senyors regidors, jo crec que arriba realment tard. Ens hem passat molt de temps explicant que nosaltres teníem una situació millor que els altres, amb un cert grau de cofoisme, explicant que els problemes els tenien els altres i que la crisi a l'Ajuntament de Barcelona l'afectava molt poc. Desgraciadament, al final toquem de peus a terra, sabem que no és així, que ens afecta seriosament i com ens passa totes les coses, només reaccionem quan ens obliguen, quan s'obliga l'Estat o quan ens obliga la Generalitat. La veritat és que tot aquest temps semblava que estàvem en un núvol, nosaltres estàvem de Jocs Olímpics, de Diagonal, i ara al final ens toca tocar autènticament de peus a terra i ara vostès es treuen aquí un pla d'austeritat, un pla d'austeritat que hi ha de ser forçosament dur i que té una característica especial, i és que la seva afectació va més enllà de l'exercici corrent. Manlleva recursos d'exercicis que encara han d'arribar, sobretot de l'any 2011, però també afectarà el 2012 i el 2013, degut a que estem sotmesos a un pla d'estabilitat financera, que ens obliga en aquesta situació. I la veritat és que la impossibilitat de recórrer a l'endeutament durant l'exercici del 2011 posa a prova el conjunt del sistema. Vostès al·leguen que aquest estalvi i amb l'estalvi que vostès generaran serem capaços de donar respostes a les coses i a les necessitats del 2011 i del 2012 i sincerament jo li he de dir que no m'ho crec, no m'ho crec. Jo crec que nosaltres entrem en una situació difícil, molt dura. Vostès fan un pla d'estalvi perquè no els hi queda més solució d'austeritat, un pla d'estalvi que sobretot afecta els sous, que vostès parlen de percentatges amb altres temes i són percentatges que no queden després ben explicitats a quines partides s'afectaran i com les afectaran, i nosaltres creiem que això és el que s'ha de fer. És a dir, nosaltres som conscients que estem en una situació difícil. No em canso de dir-li, nosaltres li allarguem la mà per arribar a acords. Això no afecta el 2010, sinó que afecta a 2011 i successius. Estem davant d'una crisi no curta, una crisi llarga, que ens afectarà a tots i que exigeix no solucions puntuals, sinó que exigeix que això es faci amb una visió de futur. I hem de ser capaços de marcar bé les prioritats i ser capaços de dir, escolti'm, retallarem aquí, i gastarem amb això i amb això. I això ho hem de fer partida per partida. I siguem capaços de pactar, jo li ofereixo tots conjuntament com ho hem de gastar i en quina direcció ho hem de gastar. I això, sincerament, és el que no veig en aquest document, sincerament.